Benvinguts al Festival de Nadal de l'Escola Pia. Tots estan molt nerviosos, no sé si més ho estan els nens o més el professorat. Jo diria que el professorat ho està. Amics, amigues, encantats de tenir-vos aquí aquest any un altre cop. Els vostres fills ho faran molt bé. A que sí que ho farem molt bé? Sí!
va. Anem, pastors, apresseta, que encara queda un bon tros per arribar a la cova. Un moment, que anirem amb les mans buides. Què li durem a un nen tan petitet i mort de fred? Com que pot ser tan pobre? Donem-li roba. Jo li donarem la samarra. I jo, la bufanda de la meva llana. Jo neules i marmelada. I jo, fusta per foc. Jo duc per sarró, un poc crostó. I jo llet. I jo mel. I jo mató. Li podrem fer un petó? Sí, però ens harem de puntetes per no fer soroll. Au, va, pastors, prou, xerrem que ens posem-nos a caminar. Tots han adorat Jesús i li han donat el seu present. Bé, tots no, falta el rabadà, que encara dorm. Uns pastors decideixen anar-lo a buscar. Què fas encara, dormint? Lleva't, Joanet, que aquesta passada nit ha nascut Jesuset. Fa massa fred! Posa les calces de llana i la samarra de pell, la caputxa ben lligada i el xalec fins al clatell. Fa massa bé! Mira, que si vinc, totes me les pagaràs. Et donaré un clatellat que de mi no te'n riuràs. No ho fareu pas! Com que no? Ara ho veuràs. Què fas encara dormir? Lleva't, Joanet, que aquesta passada nit ha nascut Jesuset. Veieu? Ja estic despert! I ara els nens de segon any ballaran la cançó de Nadal més tropical. Nit de Reis. 3 reis anomenats Melcior, Gaspar i Baltasar, després de passar-se molt temps consultant llibres i mapes, han arribat a la conclusió de que l'estrella que avui tenen al damunt els portarà al lloc exacte on ha de néixer Jesús. Aquesta estrella no para. Ja m'estic començant a cansar de seguir-la. Porto tanta estona darrere d'aquesta estrella que tinc els riners destrossats. Ai! Ja començo estàtic de tant mirar enlaire. Em sembla que agafaré torticolis. Companys, què feu per aquests indrets? I vosaltres? M'alegra trobar-vos aquí. Què? També aneu a veure el Salvador? Jo sí, i suposo que el Baltasar també. Que llestos que sou, tot ho encerteu. Escolteu, vosaltres no sé què li heu fet, però jo li porto un saquet amb monedes tot per al regal. Creieu que m'he passat? Caram, tu sempre tan generós. Quan se va casar la meva filla, no va ser tan esplèndid, no. Jo, com que sé que no hi pot haver tanta hiena dins d'un pessebre, l'he portat encens per cremar. Tu què portes, Baltasar? Mirra. Què hem de mirar? No heu de mirar res, només dic que li porto mirra. Aquest és el més garrepa. Crec que jo m'he passat. Bé, prou de xerrameca. Seguim l'estrella que ens guiarà fins al portal de Belén. De ben segur que ja anem tard. Christmas isn't far away, the snow's about to fall. Santa Claus is on his way, you're wondering if you'll call. If you close your eyes real tight, make sure you're fast asleep. Santa Claus will come tonight if you don't try to
Teddy bears and telephones that ring. You can know what Santa Claus will bring. Cars and trains and chasing the games. Sweets and booze and gasolina goose. Teddy bears and telephones that ring. You can know what Santa Claus will bring. Comença aquell anés, abans així que